L'Ajuntament de Porqueres ha obert aquesta setmana i fins al 21 de maig el període per renovar els abonaments de la piscina municipal de cara a la nova temporada de bany. D'aquesta manera, el consistori recupera la fórmula prèvia a la pandèmia després que l'any passat el context provocat per la Covid fes que l'Ajuntament optés per suprimir els abonaments. I ara, aquest any d'experiència, el que ens ha dit és que, bé, el més segur, si no hi ha un hecatombe, és que la temporada de piscina començarà i acabarà igual com han fet les escoles, igual com han fet molts equips esportius i de més, no? Per tant, el que fem és tornar a l'opció dels abonaments, d'acord? I, per tant, doncs, recuperem les taxes normals que hi havia d'haver, doncs, per al 2020. De fet, tant el sistema d'abonaments com els preus seran els mateixos que l'estiu del 2019. Així, un abonament familiar amb fills de 4 a 13 anys costarà 105 euros si inclou com a titulars la parella i 85 si només inclou un dels dos progenitors. El suplement per cada fill de 14 a 21 anys serà de 21 euros, però no s'aplicarà ni a les famílies nombroses ni a les famílies monoparentals. En aquest darrer cas, el preu de l'abonament serà de 63 euros. Pel que fa als abonaments individuals, costaran 26 euros per als jubilats i discapacitats, 31 euros per a joves d'entre 14 i 21 anys i 42 euros per als adults. Quant a les entrades d'un dia, el seu preu serà de 5 euros per nens i nenes de 4 a 13 anys, jubilats i persones amb discapacitat, de 6 euros per a joves de 14 a 21 anys i de 8 euros per als adults. A partir de les 4 de la tarda, però, l'entrada valdrà 4 euros. La temporada de bany s'inaugurarà el dia 6 de juny i acabarà el 12 de setembre. La intenció de l'Ajuntament de Porqueres és poder recuperar les activitats que es feien habitualment a la piscina, sempre que la situació i la normativa ho permetin. Els abonaments es podran renovar fins al 21 de maig de forma online o bé presencial als pavellons de Porqueres i de la Farga de Banyoles. A partir del 24 de maig s'obrirà el termini per nous abonats fins a esgotar el topall, que serà el mateix que abans de la pandèmia.